Vull ser gran futbolista per ser fort. Vull ser profe. Jo vull ser mecànic. I per ajudar les persones. Senyoreta! Vull ser gran jugador de futbol. Vull ser mama. Vull ser metge per cuidar a tots. Vull ser policia perquè si hi ha un lladre portar-li a la càrcel. Policia. Perquè m'agrada molt. Gelatera, vull ser la gran. La gran m'agrada ser gelatera. Doncs vull ser senyoreta com la meva mama. I la meva mama treballa en una classe de nens pobres que no saben parlar com nosaltres. Vull ser constructor perquè m'agrada construir coses. Vull ser policia perquè té pistola. Futbolista perquè m'agrada el futbol. M'agrada ser policia per anar en cotxe. Policia perquè són bons. Doctora, que me gusta más. Vull ser policia perquè així es llevo a la càrcel. Vull ser dentista perquè és molt xulo. Un trabajador. Pizzero porque me gusta hacer pizzas como mi papá. M'agrada ser peluquera. Molt. I també m'agrada que m'apentinen i també m'agrada que me facin trenes molt xules per la comunió. Policia. Vull ser metge. Vull ser arquitecta perquè construïu cases amb l'os de joguina a la taula de fer-nos lladus i per mòbil també construïu cases. Vull ser doctora perquè vull curar tots els nens. Jo vull ser policia. Senyoreta, m'agrada molt. Policia perquè puc atendre persones, puc ajudar persones, puc ser ric. Pinadora, perquè pinen. Pot ser professora de gran, com la Rosi. Policia. Vull ser futbolista perquè m'agrada molt. De gran vull ser futbolista perquè m'agrada molt. Jo vull ser senyor d'arreglar, senyor que fa coses amb els cotxes, un reparador, perquè el reparador pot ser policia perquè fa, si un senyor que se passa i no li fa cas, doncs agafa la seva clau anglesa i se tira a l'altre cotxe i trenca el vidre i així li diu que pari perquè es pot anar i pot explotar el cotxe. I també l'arreglador pot ser peluquer perquè pot agafar les seves tisores per tallar cordes si està malament i així
tallar el cabell. I també pot ser camarer perquè té una caixa i allí pot portar sopes, tipus de menjar. I també pot ser pintor perquè té pintures per pintar els cotxes i comprovar els cotxes que se fan a temps de la tecnologia de la laboratori i així ho fem. Futbolista. Futbolista, sí, quiero ser futbolista. Vull ser doctora per cuidar els nens. Senyoreta. M'agrada ser futbolista perquè m'agrada el Messi. Me gusta ser princesa porque me gustan todas las princesas del mundo. Professora. Futbolista porque me gusta el fútbol. Investigador de piràmides perquè si poder encontrar tesoros. Y bailarina porque me gusta bailar. Quiero ser veterinaria de animales Porque me gustan los animales. Vull ser